Bona nit, com cada dijous a Canal Nora, l'hora de l'alcalde, el programa d'aquest canal que es fa referència a la política territorial, a la política municipal i sobretot poble a poble de la comarca de l'Alt Empordà. Avui parlarem de Bàscara amb el seu alcalde, Lluís Lloret. Hola, bona nit. Bona nit. Abans de començar, els vull recordar el número de telèfon 972-5103-01. Estem en directe, per tant, poden trucar per preguntar, per suggerir, per fins i tot queixar-se del poble de Bàscara, que l'alcalde els podrà respondre amb tot allò que sigui referent en el seu tema. Comencem per l'hipòdrom, un tema que ha sortit últimament a l'actualitat. Bàscara s'ha tornat a postular per tenir un hipòdrom nacional, però això no ve de nou. Ja va fer un esbós l'any 99 que el va presentar el Saló Ecus Catalonia. El que passa, doncs, que el projecte d'ara seria diferent, segons diuen. Com seria? De fet, no hi ha projecte. Aquesta és la primera notícia. Segon, que sí que hi ha una il·lusió i unes idees. Bé, en Bàscara som un nucli de pagès, el cavall ha estat sempre present en la nostra infància ja, ara no perquè ha desaparegut, però sí que hi ha la idea del cavall, per tant, el cavall és un animal fantàstic. Bàscara han tingut cavalls, i n'hi ha, perquè hi ha una hípica, que en sort, una escola hípica. Tenim un americà de Washington, en Jason, que cria cavalls a la raça pelosa, aquests tacats, una finca fantàstica. Tenim l'Antoni Valentí, que és el director de la revista Hípica Catalana, que és l'única revista d'Hípica Catalunya que l'hem empadronat fa pocs dies a Bàscara. Tenim el Club d'Enganxa de les Comarques Gironines, que tenen la seu a Bàscara i tenen aquell espai del riu, del parc de la Rascosa, el seu lloc d'entrenos i de fer concursos. I per tant, és una associació, una entitat potent a nivell del cavall, en aquest cas de l'enganxament. Per tant, tenim moltes coses lligades al món del cavall. I després vam tenir la sort de conèixer un personatge fantàstic fa, bé, 15 anys, que va morir malauradament fa 3 o 4 anys, que és en Pepe Zaforteza, mallorquí, un gran aficionat al món del cavall, que el teníem a prop de Bàscara, a Orfes, al Mas del Riu, i ell un dia em va engrescar en organitzar un mercat del cavall a Bàscara, cosa que em va sobtar, un mercat del cavall, carai, jo sabia que abans es feien mercats de cavalls, però l'any 95 fer un mercat de cavalls era, com a mínim, era una sorpresa, no? I bé, doncs fem aquest mercat de cavalls que es fa en el paller d'en Xirau, que ara s'ha rehabilitat, i aquí comença una mica, doncs, la relació de l'alcalde amb el món del cavall i la il·lusió d'en Pepe, que a més feia uns anys ja a Sant Cugat del Vallès, a Barcelona i a Cerdanyola, en aquell indret, amb altra gent van portar molts anys lluitant per tenir un hipòdrom a Catalunya, per fer un hipòdrom a Catalunya. És un mallorquí, ve del món del trot, de Menorca i Mallorca, el trot, doncs és, els curses de trot, doncs és una cosa ja tradició, no? I aquesta idea del cavall, en Pepe, doncs la ven amb tanta il·lusió que ens engresca a mi personalment, i comencem a fer el mercat, a tenir un espai a baix del riu, i així es va. Va naixent una idea que encara perdura, que s'acaba l'any 98 amb en Joan Sardà, un amic d'en Pepe, que ens presenta un dia en el mercat del cavall un dossier que havia encarregat l'Associació de Criadors de Cavalls de Catalunya i la Generalitat, un dossier que donava pistes de com eren els hipòdroms arreu del món, com funcionaven i quina repercussió econòmica tenien i quina incidència en el sector ramader i com hauria de ser un hipòdrom a Catalunya. I diu, tu tens ets el primer que li entrego aquest dossier, que m'ha portat molts mesos o anys de fer-ho. I és quan allà s'obre un panorama, que dic, carai, l'hipòdrom de Catalunya l'hem de fer aquí. Tenim condicions, tenim la situació, les comunicacions, un paisatge, i com que ja havia nascut al mercat del cavall, doncs tot plegat crea aquesta il·lusió que ens porta a anar una mica més allà, a començar a fer dibuixos, no?, de com aquest hipòdrom, com aquesta instal·lació hípica
que acabem pensant que hauria de ser un complex en què tot el sector hi fos representat amb totes les disciplines hípiques, que és una taca que es va extenguent, i posem el nostre municipi, el nostre territori, com un exercici de recerca de com el territori pot suportar, doncs, tot el món del cavall ben posat. I carreguem abans projectes amb gent, doncs, del món de l'arquitectura i del disseny, i comencem, que és una primera pedra, això, que s'acaba fent un petit hipòdrom al costat del riu Fluvià, al final. Petit hipòdrom que ens porta a fer unes primeres curses del Campionat de Catalunya de curses de cavalls que no s'havia fet des de... Bueno, ningú se'n recorda. Can Túnies a Barcelona, abans de, en el temps de la República o al començament del segle XX, hi havia aquell record d'aquesta gent que insistia en l'hipòdrom, però poca cosa més. I aquí comença una mica l'enrenou. I presentem un projecte a l'Ecos Catalonia, que és una mica... un estudi de recerca, no és una idea ben estructurada, sinó que és una idea per començar a caminar. Clar, totes les grans coses, o allò que vol ser gros, genera sempre reaccions contràries. Algú vol fer gros i hi ha qui ho vol fer més petit o petit, o no fer-ho. Després allà s'hi embolica tot, com s'embolica sempre en el món local, amb els projectes que són agosarats i van una mica més enllà del dia a dia. I bé, amb tot aquell tràfic d'idees, ve gent interessada, ve italians, ve un inversor molt potent, una enginyeria, que signem convenis per desenvolupar aquella idea que s'havia d'inaugurar el 2004 coincidint amb el Fòrum de les Cultures de Barcelona. El 2004 ja hem passat de llarg, havia d'arribar a l'AVE de Barcelona, el 2004, tot. No, el temps es va allargant, no? Bé, i a dia d'avui, doncs, bé, aquests últims 3 anys les obres de l'AVE ens han afectat per treballs l'hipòdrom petit que tenim al costat del riu Fluvià, que és un hipòdrom de 800 metres de corda que podria suportar unes curses de trot però no de galop, una pista petita però fantàsticament ben posada al costat del riu, i que un viaducte no, a part de Ponent ens l'ha escapçat a nivell de feina, perquè ara un cop acabat doncs, tornem a recuperar ja l'hipòdrom, i ara precisament el dia 10 d'abril, amb motiu del Mercat dels Tordells, doncs aquesta pista es torna a estar refeta, la mateixa empresa Adif es torna a refer, es refarà tota la instal·lació, i recomençarem una nova etapa, no?, de tornar a posar en funcionament un espai idíl·lic que ara té en el paisatge, que després de tot poc ha quedat tan malament, una infraestructura allà penjada, és la modernitat. El tren d'alta velocitat. Sí, el tren davant de la tradició. Després en parlarem. Ja en parlarem, si convé. Tant ara tornem a recomençar, ja un cop passat aquest malson de l'AVE, perquè es pot aprofitar tot perfectament, i el riu i la llàmina d'aigua del Fluvià provocat per la resclosa de la central hidroelèctrica que va a Calabuig, té un encant, no? I mentre estem en tot això, torna a sortir el tema d'hipòdrom de Catalunya arreu d'una notícia molt senzilla. I a mi em truquen que hi ha unes curses a Vilaseca que es fan tradicionalment cada any per la Festa Major, a la Pineda. Les curses que fan 150 anys porten de tradició. I en allà s'han de trobar l'alcalde de Vilaseca, un alcalde d'un poble del Penedès, de Subirats, i uns representants de l'associació Cria Cavallada Espanyola, que són els gestors dels hipòdroms existents avui dia a Espanya. Sant Sebastià, el de la Sarte, la Salzuela a Madrid, la Sevilla Dos Hermanes i a Orense, en Oberto. Coordina d'això. I estan interessats que a Catalunya també n'hi hagués un, no? Assabentats de les curses de Vilaseca, arriben allà l'alcalde de Subirats, que està proper, s'assabenta i contacten, té interès també en fer un complex hípic potent, i el que fa la notícia, el que coordina d'això, que és un redactor del periòdico, que ens coneixem de fa anys amb motiu d'aquest primer inici de l'hipòdrom, diu: alcalde, aquella idea com està? Diu: home, aquella està, doncs està com acabo d'explicar, parat,
però estaríeu interessats si tot això torna a recomençar? Home, sí, la il·lusió no l'hem perdut. Aquell projecte seria diferent, perquè està molt més pensat i repensat com a idea, molt més integrada en el territori, en el paisatge. De fet, sempre havia sigut així, un projecte integrat en el territori i en el paisatge fantàstic que tenim allà i les comunicacions. Per tant, amb la informació que ja tenim en tot aquest temps, doncs pensem que això podria ser molt, molt maco de poder fer-ho. Aquesta idea sí, està present i s'acaba aquí, la notícia. Per tant, no hi ha cap projecte, sinó que hi ha una idea que està esperant que quan la Generalitat, el govern, cregui que Catalunya ha de tenir un hipòdrom, o dos, o tres, o cinc, que de fet hi ha un decret de l'any 85 que preveu que Catalunya pugui haver hasta cinc hipòdroms, eh? I després diu quines condicions i quines característiques, nosaltres podríem assumir això, ser un d'aquests. I per tant, sí, estem aquí esperant que arribi un moment, i mentre no arriba, doncs ara refarem aquesta petita pista del costat del riu, el dia 10, Mercat dels Tortells, farem un Sant Antoni, una cursa simbòlica de recuperació de l'espai, el Club d'Enganxa també farà quatre coses, i tots plegats farem un Sant Antoni que volem que sigui potent, no? El dia 10 d'abril, ens apuntem la data. El Mercat dels Tortells, per tant és això. Estem aquí. A partir d'aquí, la idea i la il·lusió amb el món del cavall està present, i entenem que seria un projecte maco de poder fer. Ha introduït el tema del tren d'alta velocitat. Avui mateix se n'ha inaugurat oficialment l'estació del tren d'alta velocitat de Figueres-Vilafant que connecta amb la part de França. Sí que és veritat doncs, que l'altre tram de Figueres cap a Barcelona està previst per al 2012. Passa per Bàscara. En el moment que se'n van assabentar del projecte que passaria per el seu municipi, vostè va ser una de les principals persones que s'estava en plena oposició. De tota manera, doncs bé, ara ja està força avançat en la seva construcció en tot aquest tram, però també va dir que el que farien és treballar per integrar aquesta via perquè no afectés tant a l'impacte paisatgístic del seu poble. De quina manera estan treballant o de quina manera treballaran perquè això passi? Bueno, aquesta infraestructura coneixem, o coneixeu tots, la lluita d'aquests últims anys de Bàscara enfront d'aquesta infraestructura, però és que molts ja no recordeu que aquesta infraestructura va ser presentada per la Generalitat, pel president Pujol, l'any 87 en els ajuntaments, l'any 87. Cap de poc ja fèiem la primera al·legació a Bàscara, ja ningú se'n recorda d'aquell, perquè des d'aquell moment fins ara han passat infinitat de coses relacionades amb aquesta infraestructura. Inicialment pensem que un tren en aquest paratge fantàstic que tenim era una salvatjada, no? I ho era, ara no ho és tant, però ho era, perquè inicialment no passava amb les condicions que està ara. Ho era no només a Bàscara, sinó a tot el territori del Pla de l'Estany, Viladamuls, Cornellà de Terri, fins a Sarrià, tot aquell paratge del Pla de l'Estany, hi havia unes tallades en el territori, passava a cel obert. Això es va corregir amb un projecte posterior i són aquests túnels que han aparegut ara. O sigui, hi ha un tram de 19 quilòmetres que estava totalment triturat. I ara aquests 19 quilòmetres, de fet, n'hi ha 9 quilòmetres amb túnel, aquests 19, i 5 o 6 amb viaducte. Bé, aquell projecte que es va fer com a alternativa, va ser acceptat per l'administració, pensant que no ho seria mai perquè era un sobrecost tan impressionant que nosaltres, els que vam participar, dèiem, bueno, com més costós el fem i més amagada, serà tan car que ningú serà capaç de fer-ho, això. O, pensant que o fan així o és impossible que passi. Doncs bé, l'administració, amb les ganes de poder fer, accepta aquest projecte tan agosarat, que és aquest que s'ha fet ara, i esclar, s'ha integrat molt en el territori, però molt. Però esclar, en el cas de Bàscara, que era un viaducte, doncs no deixem de que el viaducte continua estant allà present, tot i que s'ha baixat la cota, s'ha integrat a la Cassinyola, la cridanera que vam muntar doncs, ha fet que s'invertissin cap a 20 milions d'euros més en 2 quilòmetres. 20 milions d'euros en 2 quilòmetres vol dir que alguna cosa es deu haver fet. I bé, ja que la infraestructura hi és, entenem doncs, que estan allà
i no és aquella afectació tan horrible que inicialment era. Després aquí la lluita va anar afegida perquè va haver un moment que coincidien en aquest paratge tres grans infraestructures paral·leles, enganxades. Viaducte de l'AVE, ens hi van engaltar la línia d'alta tensió a pocs metres i aquesta autovia també a pocs metres. O sigui, tot plegat ens passava allà encaixonat. Bé, l'objectiu municipal era poder treure tot això del lloc més idíl·lic del municipi, que fa uns anys no ho era tant, perquè hi havia l'abocament d'escombraries del poble de Benavall, perquè l'hem anat recuperant. Per tant, hi va haver una lluita per treure-ho tot. Al final, el resultat és que d'aquestes tres grans infraestructures només n'hi ha quedat l'AVE, no? L'alta velocitat, i d'una manera doncs, bastant respectuosa, i encara intentarem fer alguna millora més, però que encara ahir jo estava amb els de la DIF, amb en Rafael Rodríguez, que és el director de la infraestructura, que estava avui a la inauguració de Figueres-Perpinyà, i em recordava que l'alcalde de Bàscara i el de Montblanc han sigut la gran tortura que ha tingut aquests últims anys la DIF, no? Però que si ara l'alcalde reconeixia que havien fet una bona feina, doncs ja estava més content, no? Era bo. I vam fer la pau, no? I vam reconèixer que bé, després de tot, s'ha fet de la millor manera possible. I que hem estalviat dues infraestructures que agradissin aquell territori. Una altra de les afectacions que té Bàscara, una afectació històrica, és la Nacional 2, que passa pel vell mig del poble. Sí que és veritat que està pensat doncs, que aquesta Nacional 2 un altre desastre, es desviï, però quan serà aquesta general, bé, aquesta, un tram urbà de Bàscara? General, aquesta Nacional de Madrid a França, de la Junquera, que deien abans, la tenim tota la vida aquí com la creu, no? I el somni com el del cavall és que algun dia això sigui un gran bulevard que estructuri tot aquest món del cavall, no? Que sigui aquest eix, doncs el reconvertim en una cosa molt positiva, no només pel municipi, sinó per les comarques gironines, no? Però, mentre tant, fa uns mesos pensàvem que això ja ens duraria poc, perquè es havia començat el desdoblament de la N2, l'alçada de Vilafreser fins als Riols, que és una obra que s'ha engegat i s'ha parat. I no sabem quant temps això estarà així parat. Mentre està aturat, doncs vol dir que irem aguantant la carretera. El projecte preveu resseguir l'autopista i, per tant, treure-la fora, amb autovia. I també estem ara lluitant que això inclús es podria millorar compactant entre Girona i Figueres la Nacional i la Nacional 2, com ja s'està fent des de Fornells fins a Vilafreser. Estem intentant ara, recuperant una idea de fa 3 anys, de que això s'acabi compactant fins aquí, a Figueres. Amb la idea de que Girona i Figueres és un corredor potentíssim, amb dues estacions d'alta velocitat, autopista, tant que s'hauria d'acabar fent aquesta compactació. Bé, sigui una solució o sigui l'altra, totes dues ens portaran a fer desaparèixer de la Nacional dins de Bàscara. En tot cas, nosaltres ja tenim certa pressa de que això passi. I si no ve molt de pressa, potser demanarem que almenys els camions, mentre no estigui resolt del tot com passarà el desdoblament de la Nacional, aquesta autovia, els camions segueixin per l'autopista fins passat Figueres, no? Perquè, de fet, els camions són la gran pesadilla que tenim en el poble, no? I aquesta és la situació a dia d'avui. Patint la carretera, però amb l'esperança de que estem ja amb solucions properes de fer-ho desaparèixer. Acabem de començar, com qui diu, el 2011. Tothom ja prepara pressupostos per a aquest any. El cas de Bàscara, quines són les inversions? Doncs que mínimes ara. Tothom que seran inversions petites, mínimes, la feina és anar tirant ara, anar pagant l'obra feta. Més que pensant en noves, estem encara acabant. Quina és l'obra feta? Bueno, tenim un llistat, però que estem acabant. I fa poc, l'any passat, vam inaugurar aquell retaule a l'església, hem fet els taulats i els campanars de l'església de Calabuig i Oriols, la sala municipal de Calabuig, estem fent una quarta fase del complex poliesportiu de Bàscara, també una mica agosarat en el seu complexitat i volum,
Bé, i hem resolt el tema nova escola a partir de fer-ne una de nova amb un emplaçament nou. Això ha provocat que ja poguéssim resoldre, encara que sigui provisional, el tema llar d'infants o escola bressol, que estàvem pendents una mica com acabava l'ampliació, o nova escola. Mes de setembre, arrel de que el mes d'agost se'ns diu que l'escola ja no s'ampliarà, sinó que farà nova i, per tant, es pot fer uns mòduls provisionals, doncs el mes de setembre, en 5 setmanes, fem una escola bressol, no? Escola bressol sense estar en el pressupost municipal, amb una inversió doncs, de 60, 70 o 80 mil euros. Per tant, això que es carrega sobre. Que sobrecarrega, doncs s'ha d'anar assumint tota la... Després tenim obres que estem a punt de licitar, com és el soterrament de la xarxa elèctrica del nucli de Calabuig, uns camins veïnals a Oriols... Bé. Però anem frenant, eh? Ara hem de començar la quarta fase del pavelló poliesportiu d'aquest complex. Fa un any i mig que tenim l'obra adjudicada i ara començarà la setmana vinent. Hem dit tranquil, ja començarem, anem païnt i anem... I ara costa força, no? Noves inversions. N'hi hem posat poquetes perquè aquestes ja venen de pressupostos d'altres anys. I després que hi hem posat? Hi hem posat una partida de l'expropiació del castell, Castell de Bàscara, que és l'última peça emblemàtica que ens queda a recuperar. Un projecte d'expropiació i hem afegit uns diners perquè des que es va iniciar fins ara ha passat el temps i s'ha d'actualitzar. Aquesta partida, que intentarem que amb l'1% cultural de les obres de l'AVE i tot això doncs, es pugui ser assumit, és l'única partida significada que està en el pressupost. Els altres venen dels pressupostos anteriors i anem amb precaució, no? Queden tots els 4 mesos... Estem acabant una etapa, no? I tant. I ja veurem què passa. Exacte, és l'etapa que jo deia. D'aquí 4 mesos s'esperen les eleccions municipals. Es tornarà a presentar com a alcalde? Bé, ja m'he presentat 8 vegades. Una vam perdre la primera, i d'aquí 7 més, que són 28 anys d'alcaldia. Fa 4 anys vam dir que jo vaig dir personalment que em semblava ja que era l'última, perquè no acabaria mai de fer d'alcalde, eh? Mentre hi hagi coses per anar fent i vagi sortint mig bé la cosa, però jo crec que arriba un punt que un ha de dir prou, no? I un ha de ser, de poder dominar això, perquè no, tu no acabaries. Hi havia un rector fa pocs dies en un dinar que deia, escolta, fins que us fotin fora de l'Ajuntament m'ha d'aguantar aquí, no? M'ho deien a mi, en el de Puntós, amb un àpat amb el bisbe. No, fins que ens fotin fora... Sí, però jo crec que tampoc és això. Un ha de saber plegar, i ara jo crec que hauríem de saber plegar. Però, esclar, estem altra vegada amb la història de coses importantíssimes que les tenim aquí engegades i que, home, ja faria gràcia poder recuperar el Castell de Bàscara, que és una peça molt emblemàtica i molt potent. La nova escola, que ja sabem ara com l'hem de fer. I aquest tema del Parc de la Resclosa... Bueno, és que, clar, hi ha un llistat de coses que engegar aquest polígon industrial Borriol, que no n'hem parlat, però que hi ha un polígon de 70 hectàrees de sortida d'autopista, que ara ja tenim el pla parcial en tràmit, que ha estat molts anys de dubtes de si d'una forma o d'una altra havia de... Inicialment també formava part d'aquell complex dels cavalls. Ara tenim la recta final. I ara ens sembla ja que estem tancant tota una etapa de moltes etapes d'un entorn de 30 anys en què vam començar de zero a equipar, a reurbanitzar el municipi i tenir totes aquelles infraestructures resoltes, les de pas que ens afecten. I ara és un moment de dinamitzar ja el municipi econòmicament i socialment. Doncs, estem en aquest repte que estem en un pas a cada cantó, no? En propers dies tenim una reunió simpatitzants que formaran part de la nostra llista perquè diuen, nois, ja com ho veieu tot això, no? Convé ja, però ja perquè sigui l'última o ja ha de ser aquesta l'última, a veure què passa, no? Aquesta reunió era per demà, però em sembla que la passarem per la setmana que ve. Doncs em sembla que haurem d'esperar uns dies. I estem amb aquest dubte, però un ja entén que en tants anys... S'ha de poder tancar i, a més, ara amb 3 o 4 obres molt potents que haurem donat un tomb molt important al municipi, com la majoria dels municipis, quasi tots,
de comarques gironines i d'arreu, des de la recuperació dels ajuntaments democràtics, i jo crec que s'ha d'acabar, no? Estem amb aquesta qüestió. Veurem, propers dies. Ho veurem en els propers dies. Moltes gràcies, Lluís Lloret, alcalde de Bàscara, per venir per explicar-nos una mica sobretot aquests grans temes que afecten directament al seu poble i aquestes doncs, petites inversions que es van fent. És evident que estem en moments difícils. Ara és molt complicat, això, no? I ens estan dient que serà més complicat, per tant, no és gaire optimista, no? L'optimisme no n'hi ha massa, no? S'ha fet molta cosa i ara sembla que això s'ho ha de frenar, no? Moltes gràcies per venir a explicar-nos-ho. Que passi molt bona nit. Bona nit. Nosaltres hem de fer una mitja part, però de seguida tornem d'aquí a ben pocs minuts amb l'alcalde de Sant Pere Pescador per parlar d'aquest poble, Sant Pere. De la dona de les comarques gironines. De qualitat, seriosa, interessant. Revista Gidona, 15.000 exemplars mensuals. Distribuïda cada mes amb el diari El Punt i també a cafeteries, consultes mèdiques, centres de bellesa i sales d'espera. Revista Gidona, la millor aposta publicitària. Informa't, gidona@gidona.com. Ens agrada que t'agradi. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Veurem el germanet en una tele. Perquè Montepia Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. En pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepia Girona. Et cuidem tota la vida. Què és Service Master Clean? És aconseguir que tots els papers de la seva oficina vagin a parar al seu lloc, sense excepció. Això és Service Master Clean. Hora Nova, el bisetmanari de l'Alt Empordà, amb 34 anys d'història. Cada dimarts i divendres. 72.000 lectors setmanals. Hora Nova, sempre davant. En Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som gourmet. Descobreix cada dia els secrets de la cuina amb la selecció de les millors receptes elaborades pels nostres cuiners amb el seu toc personal. Tots a la cuina ens ofereix un seguit de receptes on els cuiners ens apropen diàriament a una alimentació sana, variada i divertida. En Carles Gallardo ens cuina plats per al dia a dia a l'abast de tothom, amb receptes fàcils, ràpides i saludables. Tots a la cuina, de dilluns a divendres a les 9 del vespre, a Canal Nord Figueres. Thank you.
Comencem aquesta segona part de l'hora de l'alcalde. Estem en directe, ja saben, el número de telèfon del programa és el 972-51-03-01 per preguntar, per suggerir i fins i tot doncs, per fer alguna petició o queixa directament de Sant Pere Pescador. Jordi Martí, el seu alcalde. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Comencem parlant d'unes obres que remouen una mica el centre del poble en aquests últims mesos. Una de les intencions era reformar els carrers més comercials del poble, unes obres que havien d'acabar el mes de desembre, però es van trobar amb un contratemps. Es van trobar doncs, que hi havia l'antiga muralla de Sant Pere. Es va demanar una pròrroga d'un parell de mesos. Com estan ara aquestes obres? Bé, doncs, en aquests moments doncs, l'execució de les obres va per bon camí, s'està col·locant el paviment. De fet, no només va ser un contratemps el que van trobar, sinó que n'hi va haver-hi dos de destacats. Un va ser trobar restes de l'antiga muralla del poble en un tram del carrer Girona i un altre va ser un cert endarreriment en la tramitació de les actes de soterrament de serveis, en concret les que feien referència al subministre elèctric. I per tant doncs, tot això va fer necessari doncs, una sol·licitud de pròrroga de dos mesos per acabar d'executar les obres previstes. De fet, el termini per acabar les obres no el marcava directament l'Ajuntament, sinó que venia d'un mandat dels fons de desenvolupament europeu, que són els que financen bona part de l'obra, i aquest ha sigut un dels motius doncs, que nosaltres en un primer moment marquéssim doncs, el 31 de desembre com a data límit per acabar aquests treballs, però que a la pràctica, durant l'execució i la gestió de l'obra, doncs ens hem adonat que faria falta una miqueta més de temps. Sembla doncs, que a mitjans febrer podria estar col·locat definitivament tot el paviment, amb la qual cosa doncs, ja quedaria només alguns aspectes relacionats amb els acabats del carrer i diguem-ne les molèsties causades als veïns de la zona doncs, serien menors. En aquests últims mesos el govern municipal de Sant Pere hi han hagut canvis. Des del mes de febrer governaven en minoria fins a l'octubre doncs, que van aconseguir un pacte, en aquest cas amb Convergència i Unió. Com està anant la relació amb el regidor Pere Gervent de Convergència i Unió? Doncs francament molt bona. La relació amb l'actual membre de la Federació de Convergència i Unió és molt bona. De totes maneres, deixi'm que li digui que potser aquesta pregunta li hauria de formular amb ell. Pot semblar fins i tot una mica pedant doncs, que jo ho digui d'aquesta manera. La relació ha sigut bona, sobretot d'uns mesos ençà. Hi ha una coincidència pràcticament absoluta amb el model de poble que creiem que és el que hauria de seguir Sant Pere Pescador doncs, a curt i mig termini. I això és el que va fer doncs, proposar-li entrar a l'equip de govern, una mà més per treballar, molt pensat no en clau política, no en clau electoralista, sinó en clau de governabilitat del poble per arribar amb certa estabilitat fins al final de la legislatura. Les mocions que presentàvem i els punts que presentaven en els plens eren votats doncs, respectivament a favor i això és el que ens va fer decidir doncs, plantejar formalment un acord a una proposta de pacte i el que va fer doncs, que l'entesa fos possible i relativament senzilla. Aquesta entesa també va venir majoritàriament per desencallar d'una vegada per totes una de les grans infraestructures de Sant Pere, com és la variant? No, tal com li he dit, la qüestió principal era que hi havia una bona entesa i una bona sintonia fins i tot a nivell personal, més enllà de qüestions de política local. Si bé és cert que el projecte de la variant de Sant Pere Pescador, una vegada realitzades les obres de millora del pont actual existent actualment sobre el riu Fluvià, doncs podia doncs, facilitar diguem-ne que hi hagués un regidor de Convergència en l'equip de govern per anar doncs, a trobar el corresponent departament de la Generalitat i així facilitar una mica el contacte, però res més. A part doncs, d'aquesta governació, aquest govern en minoria, doncs, s'han tirat endavant diferents projectes durant aquesta última legislatura, com és, per exemple, el pavelló, també les reformes del pont sobre el riu Fluvià, com estava anomenant ara fa un moment, i també la llar d'infants. La previsió és que la llar d'infants s'acabi la primavera. Es podria ja inaugurar o estrenar per aquest proper curs?
Bé, sí, de fet, les llars d'infants no tanquen durant tot l'any, però sí que és veritat que sol haver-hi una coincidència, pel que fa als pares, sobretot, entre l'inici del curs escolar a les escoles i el que són els centres educatius infantils, el que es coneix popularment com llar d'infants, no? La nostra previsió és que pugui estar enllestida pels vols del mes de maig, i nosaltres el que hem fet ha estat incloure pressupostos, doncs, una previsió perquè en el darrer quatrimestre d'aquest any, doncs, pugui entrar en funcionament. La nostra proposta és que es faci una gestió directa per part de l'Ajuntament d'aquest servei, i intentarem, doncs, que aquesta previsió, doncs, es compleixi. Ara sí, el pont sobre el riu Fluvià es va acabar fa qüestió d'uns mesos. Després d'aquestes reformes, hi han hagut crítiques? S'ha fet prou bé aquesta reforma d'un pont com és una gran entrada per al poble? Bé, jo crec que nosaltres hem de reconèixer i fer un cert exercici d'humilitat i que les obres, doncs, no s'han fet tot el bé que seria desitjable. Ara bé, jo crec que també és important explicar a la gent que les millores que s'han realitzat sobre el pont incideixen sobre tres factors. Un és el carril bicicleta i la passera per als vianants, un altre és la connexió dels serveis públics bàsics com ara el sanejament, l'aigua potable, a banda i banda del riu Fluvià, i un altre és el de la circulació. Naturalment, aquest últim factor és probablement el més important dels tres. I probablement és el que resol menys, sobretot pel que fa referència a vehicles pesats. Ara bé, camions. Camions, vehicles remolcats, vehicles agrícoles, caravanes, autocaravanes. Hem d'oblidar que Sant Pere Pescador té una vessant molt turística i que és important durant els mesos de la temporada d'estiu, doncs, el trànsit fluid d'aquesta mena o aquesta tipologia de vehicles. De totes maneres, jo crec que la realitat també s'ha encarregat de demostrar que la problemàtica no és tan exagerada com algú es podia pensar abans del començament de la temporada d'estiu. Per què? Perquè, malgrat tot, el gruix del trànsit que circula pel pont continua sent els vehicles turismes, per entendre'ns. I aquests, a dia d'avui, passen millor, passen de manera més segura i passen de manera més ràpida. Per què? Perquè no hi ha vianants que circulin a peu per la calçada. Una altra, doncs, de les obres, doncs, que també s'han fet aquesta legislatura i que s'han inaugurat, ha sigut el pavelló, que es va inaugurar ara fa un any. N'estan satisfets d'aquest pavelló? Bé, doncs la veritat és que molt. Jo, si em permeteu, el que faré serà una mica de cronologia de l'inici de les obres, una mica d'on venim i cap on anem. Nosaltres sempre hem explicat que tirar endavant una obra de les dimensions del pavelló poliesportiu municipal tenia uns certs avantatges i uns certs inconvenients. Probablement, si nosaltres com a equip de govern haguéssim hagut de tirar endavant aquest projecte de pavelló, probablement l'hauríem fet diferent, però com tots els equips de govern farien diferent moltes coses. Sí que és veritat que nosaltres partim d'una situació econòmica en què aquest pavelló poliesportiu té una bona subvenció, però també és veritat que, malgrat haver-hi moltes existències de tresoreria quan nosaltres entrem a l'equip de govern, la gran majoria d'elles s'havien de destinar exclusivament a aquesta obra d'inversió. És a dir, si nosaltres entrem a l'Ajuntament i trobem unes existències de tresoreria quan hi ha el traspàs de poders d'uns 880.000 euros, pràcticament més de 700.000 s'havien de dedicar de fons propis a finançar aquesta obra d'inversió. Amb la qual cosa, com a Ajuntament, quedàvem una mica hipotecats durant tota la present legislatura per tirar endavant obres d'inversió en fons propis de l'Ajuntament. És a dir, per explicar-ho d'una altra manera, nosaltres només hem pogut tirar endavant obres d'inversió pròpies, a part d'acabar l'obra del pavelló, gràcies a les subvencions que hem rebut d'altres administracions, els percentatges de les quals són importantíssims. Per fer un resum molt ràpid, doncs, els vestidors del camp de futbol gaudeixen d'un gairebé 97% de subvenció, el projecte de regeneració urbana de carrers del nucli del municipi, doncs, gairebé un 88%, i la llar d'infants, que és un altre dels projectes emblemàtics, doncs, més d'un 70%. Nivells de subvenció que són importantíssims i que són difícils de repetir. Una vegada nosaltres enllestim l'obra del pavelló, que aquesta només és la primera fase, probablement la més important, però no l'única important, el nostre principal objectiu és dinamitzar-lo esportivament. Què ens toca fer a nosaltres? Doncs contractar un coordinador d'esports i començar a dissenyar el que serà el futur pla de dinamització esportiva de Sant Pere Pescador. De què consta aquest pla de dinamització esportiva? Doncs bé, doncs, en primer lloc, de l'esport escolar. Què inclou l'esport escolar? Doncs l'educació física,
perquè el pavelló fa la funció de gimnàs, i també les activitats extraescolars. Després hi ha una altra branca, que és el que fa referència a l'esport com a pràctica físico-esportiva saludable. Per exemple, aquí podem incloure col·lectius com són la gent gran, que tenen doncs, cursos com ara la gimnàstica de manteniment. No? Una altra d'aquestes branques ha de ser els esdeveniments esportius a nivell més social. Què vol dir? Doncs realitzar trobades que fomentin la pràctica de l'esport al municipi. Fa uns dies s'hi ha realitzat una trobada de mini-voleibol i el darrer cap de setmana una trobada d'handbol. Doncs aquest és una mica el camí que hem de seguir. I en darrer lloc, i probablement un dels més importants, el que s'ha de fer és fomentar la pràctica de l'esport de competició, és a dir, aquell que ve a través de club. Si no ho recordo malament, Sant Pere Pescador sempre ha sigut un poble amb una llarga tradició esportiva vinculada al món del futbol, i aquest any tenim la sort de tenir un altre club que està competint, com és el club de volei Sant Pere Pescador, que a més també dedica una part de les seves hores a fer volei de base, i tot això ens ha de fer pensar a nosaltres com a ajuntament, com a consistori, que probablement hi haurà d'haver en un futur no gaire llunyà doncs una mena d'escola municipal de futbol que pugui tractar l'esport fins a certa edat de manera comuna i de manera conjunta, i que a partir de certa edat doncs la mainada vagi escollint d'acord amb les seves preferències doncs quina és la modalitat esportiva que li sembla més interessant. Per tant, hi ha hagut un avenç aquí, en aquest aspecte. Indiscutiblement. L'aspecte esportiu, gràcies doncs, a aquesta infraestructura com és el pavelló. Jo crec que els dies que hi ha partit de voleibol, que solen ser els dissabtes a la tarda, veure com un esport, diguem-ne, que no és majoritari, doncs gairebé omple les grades del pavelló poliesportiu de Sant Pere Pescador, és motiu d'orgull i demostra una mica tot això que he anat explicant. A principis de gener, Sant Pere Pescador va aprovar els pressupostos d'aquest 2011. A quant pugen i quines són aquelles inversions que es destaquen com a més importants? Bé, el pressupost és d'uns 3.050.000 euros, però la partida jo crec que és més important és la dels ingressos corrents, que augmenta pels vols d'un 7%, però això sobretot té a veure amb que s'ha repercutit la taxa d'escombraries i del servei de neteja viària pel fet que hi ha hagut una renovació de la concessió del servei. És a dir, ha entrat una nova empresa, aquesta nova empresa passa a fer una neteja viària de 3 dies per setmana en lloc d'un dia per setmana, que era el que hi havia acordat en l'antiga concessió. Aquests 3 dies per setmana a nosaltres el que ens permet és arribar a tots els racons del poble, això significa nucli, però també els diferents nuclis aïllats que pot haver-hi a la població, pensant sobretot en urbanitzacions, i per tant ens permet tenir els carrers una miqueta més nets. No el que voldríem, però sí més nets. No? Després, aquest augment del 7% en els ingressos corrents també es deu molt al fet que en la liquidació del pressupost de l'any 2010, en el tancament del pressupost del 2010, hi havia una diferència entre allò que s'havia previst i allò que s'havia recaptat realment, o el que és el mateix. Nosaltres havíem fet una previsió una mica a la baixa pel que feia als ingressos en el pressupost, a l'hora d'elaborar el pressupost pel 2010, i al final el tancament d'aquest pressupost va ser més elevat. Per què? Perquè els drets reconeguts van ser més alts que no pas els ingressos que nosaltres havíem previst. Aleshores, aquest diferencial doncs, es pot explicar una mica per això. Pel que fa a les obres d'inversió, o l'apartat d'inversions, es divideix en tres coses, però sobretot n'hi ha dues que són importants. Una és la construcció dels vestidors del camp de futbol, que puja a 435.000 euros. Una altra és la millora en la recollida de les aigües plujanes d'un tram del carrer Sant Sebastià, per evitar que alguns veïns doncs, puguin patir inundacions en el moment que hi ha pluges importants, que puja a 400.000 euros, i després hi ha una petita quantitat de 10.000 euros que es destinava a l'adquisició d'una màquina fregadora per al pavelló poliesportiu, que en la darrera junta de govern doncs, es va aprovar l'adquisició d'aquesta màquina, la qual cosa puja un total de 845.000 euros. I aquest és una mica el resum de les inversions. No hem d'obviar doncs, que Sant Pere Pescador és un dels pobles que té un alt índex d'immigració, de persones immigrants que viuen i fan i treballen i que fan vida a Sant Pere Pescador. L'índex és del 38%. Des de les administracions, com la Generalitat o des del govern central, s'ajuda prou a municipis com el seu, que té uns 2.000 habitants i amb un alt índex de persones estrangeres o immigrants? Mireu, a data d'ahir,
la població de Sant Pere era de 2.129 habitants, dels quals un 38,75% era gent d'origen immigrant. Això significa que el percentatge de gent nouvinguda és importantíssim i que com a consistori el que no podem fer és girar l'esquena doncs, en aquest fenomen i probablement donar-li un tractament específic. A mi no m'agradaria fer demagògia sobre el tema de l'immigració, espero que només doncs, a nivell municipal ho faci. El nostre deure com a ajuntament és dotar d'instruments el consistori per treballar aquest tema. Nosaltres en el seu moment vam aprovar un pla local d'acollida. D'aquest pla local d'acollida en penjava un dossier d'acollida que el que havia de fer era facilitar a tota aquella gent nouvinguda un circuit i una informació adequada per a aquelles persones que arriben en un primer moment en un poble d'acollida però que no saben on s'han d'adreçar per preguntar una sèrie de tràmits administratius que són fonamentals per a la vida de qualsevol persona, i això és el que nosaltres hem fet. Naturalment, per a aquells municipis que tenen uns percentatges més elevats de població immigrant o de població nouvinguda, no aniria gens malament que repensíssim entre tots el finançament. Ara bé, entenc que aquesta és una competència que no es pot resoldre a través del govern de la Generalitat. Hem de recordar que els ajuntaments no tenen polítiques pròpies pel que fa a la immigració, excepte els informes d'arrelament. Hem de recordar que la Generalitat té poquíssimes competències pel que fa al flux d'immigració, que aquesta és una competència estatal, i que la responsabilitat d'obrir o tancar les fronteres permetent que arribi més gent o menys gent és una responsabilitat en aquests moments estatal i mai de la Generalitat i subsidiàriament dels municipis. Jo crec que el més important és que nosaltres treballem per educar la gent en drets i deures, saber que les societats d'acollida tenen una sèrie de responsabilitats amb les persones que arriben, com poden ser una sèrie de drets fonamentals i de serveis bàsics, com poden ser el de l'ensenyament i el de la sanitat, però que més enllà de tot això, la majoria d'ajuntaments amb aquest tema fem sobretot el que podem. Això hauria d'anar molt lligat, probablement, amb un augment de la percepció que tenen els veïns de la seguretat ciutadana a l'interior dels seus municipis, la qual cosa facilitaria molt trencar amb alguns tòpics i sobretot facilitaria molt que la gent visqués sense por i sense temences, la qual cosa ajudaria a trencar molts tabús. Una de les preguntes que evidentment doncs ara queden pocs mesos per les eleccions municipals i que faig a tots els alcaldes, es tornarà a presentar per aquestes properes eleccions? Jo hi estic disposat i en tinc moltes ganes. Deixi'm que li digui també que sempre he defensat, ho defensaré aquí, ho he defensat en altres llocs, en altres fòrums. El més important no són les persones, el més important no són noms i cognoms, el més important són perfils. Jo crec que a dia d'avui, si nosaltres fem un repàs a l'obra de govern que hi ha hagut durant aquests més de 3 anys de legislatura, doncs és evident. Penso que la transformació de Sant Pere Pescador en temes tan capdals com són els serveis públics bàsics, clavegueram, reurbanització de carrers, intervenció en l'espai públic, millorar els accessos, també pel que fa a serveis d'atenció a les persones, la construcció de la llar d'infants, doncs jo crec que és importantíssim i està a la vista de tothom. Jo crec que una mica entre el llegat d'aquesta obra de govern, les ganes que un servidor té de tornar-se a presentar, l'opinió que pugui tenir l'entorn del que en el seu moment va ser la llista que jo he encapçalat, tingui sobre la meva vàlua com a candidat, doncs no ha de sortir el sí o el no definitiu per tornar-ho a intentar. Sí que és veritat que un, quan es planteja tirar endavant un projecte d'aquesta envergadura, no ho fa mai a curt termini, sempre ho fa a mig termini. En aquest sentit, nosaltres sempre havíem pensat aquest projecte com a mínim a 2 legislatures. Jo crec que una mica aquest és el camí que s'ha de seguir. També és important recordar que el nostre model va ser el de presentar un alcaldable que pogués tenir-hi una dedicació gran. No sé si ha de ser una dedicació exclusiva, però que està clar que ha de ser una dedicació parcial i important, no? I nosaltres creiem doncs, que aquest model és el que, independentment de qui surti escollit, doncs, es repetirà en el futur. Creiem que aquesta aposta va ser l'encertada. Creiem tenir motius de sobres com per tornar a presentar-nos a les eleccions del dia 22 de maig i en aquesta direcció estem treballant i preveiem doncs, que en els propers dies podem donar informació més detallada al respecte.
El padró electoral de Sant Pere Pescador canvia en aquestes properes eleccions. Passen a la gent de Sant Pere a escollir, en comptes de 9 regidors com fins ara, sinó que s'incrementa amb 2 més. Escolliran 11 regidors. Els afectarà en algun aspecte, això? Doncs miri, si m'ho deixa dir d'aquesta manera, tall d'anècdota, el que representarà és que sigui més difícil poder confeccionar una llista, perquè això significa haver de buscar més gent. Després, efectes pràctics, el que ve a significar és que no pot haver-hi un triple empat, per exemple, si ho traduïm doncs, al número de llistes que es va presentar doncs, durant les últimes eleccions municipals, que era de 3, doncs, amb un número de regidors igual a 9, doncs, hi podria haver-hi un triple empat, amb 11 doncs, i amb una situació similar a la de les últimes eleccions aquest triple empat no es pot produir, per tant, queda una mica més obert tot el tema de les aliances. Jo crec que pel que fa al canvi numèric de regidors, doncs bé, poqueta cosa més podem dir. Significa més participació, més regidors, la qual cosa sempre és bona per governar el municipi. Esperem-ho. Gràcies, Jordi Martí, alcalde de Sant Pere Pescador, doncs, per haver-nos explicat una mica la situació del seu poble i bé, esperem doncs, que, com acaba de dir, no sigui... que no els afecti aquest canvi amb el padró electoral. Bona nit, moltes gràcies a vosaltres. Gràcies i bona nit. Nosaltres acabem aquí l'hora de l'alcalde, però tornarem dijous que ve amb molts més temes. Gràcies per ser-hi. Que passin molt bona nit. Salut, el programa on a través d'entrevistes i reportatges es dona solucions i consells als temes sanitaris que més preocupen a la societat. Salut, cada dimarts a 9:15 del vespre a Canal 9 TV.